De fet, mentre en Pep ens explicava tot això, hi ha una cosa, perquè en Pep és aquest personatge simpàtic de la guassa potent i de la verda i de la potent, però ara quan explicaves tot això et brillaven els ulls. Sí. Et brillaven els ulls, perquè t'emociona tot això que vius en el teu dia a dia, no? que és una feinada i que hauríem de saber a quines hores arribes a casa, si és que arribes. En quants hotels de Catalunya hauràs dormit, també, Pep? A veure, tu com jo tenim una furgoneta que hi pot haver-hi un matalàs i ara... Adaptada. Sí, i ara, a més a més, hi ha uns vàters plegables que van de meravella. L'únic és que si estàs a 3 sota 0, potser se't refreda una mica el cul. Però tu van de meravella, aquests lavabos plegables. Sí que és veritat. Has tornat... Clar, puc explicar-ho, no, Pep? Tu no sé el que vols explicar, però durant uns quants anys vas dormir en un pàrquing de Barcelona amb una autocaravana. I tant, 3 anys, sí. 3 anys dormint. Sí, el luxe. Però jo estic detectant que hi ha alguna cosa rara. Primer, t'has queixat perquè havies d'aparcar a no sé on. Has dit que quan et van fer l'oferta al celler de Can Roca vas dir on podies aparcar. Clar. Ara que has estat dormint en un pàrquing, tu què et passa amb els pàrquings? No, perquè clar, que tens una relació ja amorosa o I jo què soc passa d'aquells ja? que quan arriba a un pàrquing i, per exemple, saps que hi ha gent que arriba al pàrquing i aparca el primer que troba? Sí. I és allò de, a veure... Anar buscant la millor plaça, millor plaça, Aquí al costat de la columna. Aquí no es dormiria bé, i allà no aparques. Diu, aquí si hem de dormir no dormirem bé, no aparquem. De fet, jo puc dir, per exemple, les grans nits de furgoneta, en recordo que una, per exemple, el vi... És que t'agrada, és que ara ho estàs veient, T'ho juro, quan et va passar. al mig del vi, que hi vas el divendres ja, el dissabte al matí et lleves, obres la porta de la furgoneta i dius, hòstia, foten mercat. I te'n vas allà a comprar, allò fa uns anys, aquells sucs de poma fantàstics, aquells embotits, i la gent se n'ha d'anar allà a menjar a vegades croissants aquells congelats, i tu t'estàs fotent aquell pa amb tomata, amb aquell fuet o aquella llangonissa, allà dins a casa teva, i d'allò... Jo soc usuària d'autocaravana i és el millor perquè no tens pressa per res i el que dius tu, et lleves i et dones compte que estàs dormint al costat d'una platja a Portugal, per exemple, i arriben uns pescadors amb 5 barques de 3 metres, cada barca, barques petites, i que venen i que et donen i que et venen el peix que acaben de pescar. Això, si vas a un hotel, doncs això no ho trobes. Per cert, amb uns lavabos. Has anat a l'Eucat, al pàrquing d'autocaravans de l'Eucat? I tant. Que l'endemà al dematí arriba aquell home amb el Dian 6 allà. Amb el pa i el xocolat xo. És brutal. Això és vida. És brutal. I a la Provença et porten la fruita i la verdura. És espectacular.